formacions polítiques, quan no governen, ens donen suport. I quan governen, no. I quan governen, no. O sigui, ara tenia moltes esperances amb aquest nou govern del PSC, perquè inclús es va fer la fotografia posant en un cartell que posava desdoblem la C55, i tenia moltes esperances, però hem assistit en dues reunions a la conselleria, també una videoconferència amb la consellera senyora Paneque, i continuen amb la mateixa idea de continuar amb el 2+1. S'està estudiant, ja està fent el projecte per fer un 2+1 de Sant Vicenç a Manresa, que nosaltres el que demanem és un 2+2. Ara cada vegada potser som més gent reclamant això, perquè hi ha la plataforma Desdoblem la C55, que com a impulsors hi ha la PIMEC, la Càmera de Comerç, i som nosaltres, hi ha també la nova plataforma Xarxa 7, i hi han adherides 77 entitats.